Encara amb el rumor sobre un possible pacte sociovergent a l'Ajuntament, l'alcaldessa electa, Calamanda Vila, ha prescindit de les probabilitats possibles i ha anomenat els caps d'àrea i els regidors comptant amb els membres electes de la llista de Convergència i Unió. Així, les 14 regidories es reparteixen entre 6 regidors. L'àrea d'alcaldia, amb Calamanda Vila al capdavant, inclou des d'ara la regidoria de Relacions Institucionals i Ciutadanes i Comunicació, àmbits que assumeix directament Vila. D'aquesta manera, Comunicació deixa de tenir identitat pròpia i serà gestionada directament per l'alcaldessa. Es crea l'àrea de serveis interns i desenvolupament amb Pere Freixas al capdavant. Dins d'aquesta àrea s'engloben les regidories de Governació i Seguretat, la d'Hisenda i la de Desenvolupament de l'organització que assumeix Freixas. I també la regidoria de Promoció Econòmica que es manté en mans de Carme Mallorques. L'àrea territorial estarà comandada per Pere Espargaró i inclourà regidories d'Urbanisme i Habitatge i de Noves Tecnologies, també amb Espargaró al capdavant. I les regidories de Medi Ambient i Via Pública i Obres i Serveis, que coordinarà Joan Josep Pinós. La darrera àrea del nou Ajuntament és la de Serveis Personals, amb Jaume Fort al capdavant. Dins d'aquesta àrea s'hi troben les regidories d'Esports, de Salut Pública i Consum i Serveis Socials i Gent Gran, portades per Jaume Fort. També hi ha Ensenyament, Informació i Ocupació, que dirigirà Calamanda Vila, i la regidoria de Cultura i Joventut, amb Carme Mallorques al capdavant. En aquest nou organigrama municipal desapareixen la regidoria d'Identitat Local, una de les regidories bandera de l'anterior govern de Calamanda Vila, i també la de Participació Ciutadana.